Jo soc en Pep Piques, trobador, i avui que farem una presentació que és una miqueta diferent de la presentació dels llibres convencionals. Aleshores, la començarem amb un poema cançó. M'agradaria avui dedicar-lo a dues persones. Una, la Neus Bramona, la dona de l'Oriol, que la tenim allà asseguda. I l'altra persona, la Lourdes, que ha fet possible que arribéssim aquí. Molt ple, passem dels 140 pobles diferents i és un plaer poder venir aquí. És per això que us dic que no n'hi ha prou. Los germans no n'hi ha prou. Lluitem sempre, no n'hi ha prou. Yo soy el Maxi Calero, soy un quilluquera, soy un vecino de San Vicente del Sors e intentamos poner de manifiesto la atipicidad de una persona, de un individuo como Oriol y la atipicidad de un pueblo como es San Vicente del Sors. San Vicente del Sors, un pueblo que tiene sobre 32.000 habitantes, el 68% de la gente de San Vicente son de parla castellana y tiene una vía del tren que lo atraviesa de arriba a abajo. Muchos de aquí, estáis cerca, seguramente habréis pasado por San Vicente del Sors y lo habréis visto. Con Oriol hemos pasado momentos como muy buenos, pero también hemos pasado momentos bastante tristes. Yo recuerdo un día que me llamó Neus y me dice: Maxi, hay una persona que quiere hablar contigo. Efectivamente, era Oriol, que quería hablar conmigo y siempre le pido la fecha al Seti. Seti, ¿qué día era? ¿El octubre? El 1 de noviembre del 2017. El 1 de noviembre era cuando Oriol iba a bajar para abajo. Y me dijo Oriol: siéntate aquí. Cuando fui, me dice: mira, Maxi, voy a bajar para abajo y voy a tardar bastante tiempo en volver. Más tiempo del que os imagináis. Solo os voy a pedir dos cosas. Una es que os cuidéis vosotros y otra es que cuidéis de mi familia. Porque si vosotros estáis bien y mi familia está bien, yo voy a poder aguantar el tirón que se me viene encima. Él siempre tiene una sonrisa, siempre, siempre. Y os puedo decir, y os digo, tenemos compañeros en la cárcel, exiliados, no bajemos la mirada, cara bien alta, y no van a conseguir lo que quieren. Lo conseguiremos nosotros, como dice Oriol, y lucharemos por ello. A l'Oriol no el van deixar anar, ja sabem per què, li demanen 25 anys de presó i el consideren el principal responsable de l'octubre. 25 anys de presó per un home que el 5 d'abril va fer 50 anys és tant com es va demanar una cadena perpètua. Com a la Carme Forcadell, a la Carme li demanen 64 o 65 anys, no recordo malament ara, i li demanen 17 anys de presó. Estan demanant cadenes perpètues per la nostra gent, només per posar les urnes i perquè aquest país pugui votar i decidir el seu futur. Només per això. I efectivament, al cap d'uns dies la Neus va anar a Estremera a veure l'Oriol i l'Oriol de seguida li va plantejar que hi havia aquesta oferta de l'advocat, que creia que sí que això el deixarien sortir, però que ell creia que no era el camí seguit, però que volia saber la seva opinió, perquè sentir-se acompanyat en un moment com aquell era molt important, i que menys d'escoltar l'opinió de la teva dona, que al final és que s'ha fet càrrec dels fills de la teva absència. I segurament la Neus podria haver dit moltes coses. La Neus, tot i que sempre diu que no s'ha dedicat mai a la política, tot i que sempre em recorda que havia anat a les llistes d'esquerra de la Roca del Vallès, però vaja, política activa no en devies fer gaire. Diguem que era una persona que es dedica a l'educació infantil en aquest cas, i que era la mare de dos nens que tenien el pare absent. Doncs van a veure l'Oriol, l'Oriol va entrar i li va dir: mira, Neus, i això, que em demanen, que m'ofereixen tal vegada una via per sortir, que és que jo renunci a fer política i acati la Constitució davant del jutge. Dic,
crec que això no és el que em toca fer, crec que això no és el que s'espera de mi, però necessito saber la teva opinió. I la Neus se va mirar i va dir: mira, Oriol, ningú com jo desitja tant que tornis a casa amb mi i amb els teus fills. Però Oriol, precisament perquè tenim 2 fills i perquè volem que sempre vagin amb el cap ben alt pel carrer, perquè jo també vull anar amb el cap ben alt pel carrer, perquè vull que els ciutadans de Catalunya sempre estiguin orgullosos de tu, d'aquesta presó només en sortiràs amb el cap ben alt, pels teus fills i pels ciutadans de Catalunya, que és el que esperen de tu. Si algun dia l'Oriol va tenir algun dubte, que estic convençut que no, aquell dia la Neus va estar al seu costat i va esvair qualsevol dubte que hagués pogut tenir. Així és que, gràcies a tots. Quan volem encendre la llar de foc, a casa sempre procurem fer-li aire amb la manxa. Us recordeu, fills meus? I també per això, si voleu fer un bon foc, la llenya sempre ha d'estar posada de tal manera que l'aire pugui entrar dins de la pila i alimentar-lo. Sense aire no hi ha foc, Lluc i Joana. I quan sigueu més grans entendreu que sense gent, sense l'amistat dels veïns, sense compartir amb els altres el desig de fer les coses millor, no hi ha esperança. Però també que tots junts podem fer l'aire que revifi el foc. Això ho va escriure a la presó d'Estremera al maig del 2018. Quan va començar aquesta farsa que et van dir judici, jo estava rellegint Miquel Martí-Pol i em va sortir un poema que l'hagués pogut escriure ara, talment. Després de llegir això, doncs vaig fer la cançó que veu darrere. I el Miquel ens diu de 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar. El de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. I jo, ni ploro pel de terra, ni em lamento pel de mar. Plor i laments de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. No penseu que amb repressió us fareu callar. I has de pensar que cada cop que em amenaça el meu cor s'omple de ràbia i dignitat. El meu no l'obreix d'assegurar. L'Oriol, amb els seus fills, els hi diu: encara sembli que un oceà separa les nostres platges. Un dia em veureu tornar sobre un pont d'històries i de contes que us hauré explicat. I aleshores, Lluc i Joana, una infinitat d'abraçades consolarà la llarga absència. I les nostres ànimes, ara ja tan fortes, no permetran que cap petitesa els robi mai el somriure. Oriol Junqueras.